I comencem l'espai del temps amb aquestes imatges d'este matí des del cim de Montcaro al port amb esta vista privilegiada. Cel força ennuvolat i fort vent amb 1.400 metres d'altitud. I els núvols ja han anat desapareixent i esta tarda de dimarts serà prou assolellada a tot el territori, tret de zones amb alguns núvols residuals. Temperatures que han anat a la baixa, les màximes ja no solen superar els 25 graus. Fins les 2 de la tarda teníem 24 graus al Canà o 23 ja de Buda. I esta nit i matinada les temperatures tornen a baixar, per exemple, 11 graus en el cas de Gandesa o també de Móra d'Ebre. De matí, cel parcialment ennuvolat. De cara a la tarda, la nuvolositat augmentarà i s'anirà tapant el cel, sobretot al nord del territori, comarques de la Terra Alta i Ribera d'Ebre. Les màximes augmentaran entre 1 i 2 graus respecte avui, arribant, per exemple, als 26 graus a Amposta. De cara a dijous, tornarà a passar un front, però per aquí, a les Terres de l'Ebre, en principi, no deixarà precipitacions. Acabem avui ja l'espai del temps amb esta fotografia des del pas de Miravet. Fins demà.